la legislatura passada la prioritat era atendre al ciutadà i per tant se va crear una borsa de treball i se va incentivar l'economia municipal a través d'intentar adjudicar a totes les empreses locals de Corbera tot allò que podia des de l'Ajuntament. Sabíem que era una situació molt complicada econòmicament parlant. A partir d'ahir també se van atendre els problemes grossos del poble, com són la contaminació de l'aigua, la zona 4, el centre de salut, el barranc del Salsero i el parc públic urbà del Castell. També va fer un control estricte del que era el deute municipal. Com és normal, tenim que pensar ja en una nova política. Estava eixint ja de la recessió d'aquest país i per tant hi havia que incentivar l'economia d'altra manera. S'ha mantingut per un costat el que era la borsa de treball per a aquelles persones més necessitades. Per altre costat s'ha incentivat el consum intern dels comerços mitjançant diverses campanyes. S'ha creat un Blues Festival que té un èxit, que venen persones de primera línia, internacional, s'ha creat una ruta de la tapa i està fent una campanya específica dels comerços que apropen al teatre, de tal manera que volem que el consum intern s'augmenti. A l'igual d'això, també s'ha fet una formació específica. Corbera no és un poble que pugui per si sol tindre formació contínua i per tant s'ha utilitzat el que és la mancomunitat de la Ribera Baixa per això. Corbera ha sigut seu de l'Impulsa per a crear i buscar formació a la gent que pugui optar a llocs de treball. I igualment s'ha pactat, i Corbera ha sigut un dels primers pobles que va intentar fer quan estaven governant en la mancomunitat perquè el molí de Monsalvà es transformara en centre de formació permanent firmant un conveni amb el Servei. Per últim, el polígon industrial s'ha fet una gran inversió. S'ha actuat en vials, en cartelleria, en enllumenat i en la xarxa d'aigua potable per a reduir la pressió perquè era un problema que n'hi havia en el polígon industrial. Altres polítiques mediambientals també s'han fet i s'ha pensat en fer el compliment rigorós de la llicència de la pedra per un costat. S'ha redactat un pla especial d'incendis forestals i dins d'ell s'ha adelantat a petició del Consell Agrari Municipal el pla de cremes perquè Corbera no tenia pla de cremes, no estava aprovat definitivament per la Conselleria i s'ha atès aquesta demanda en la que s'assegura que els llauradors poden cremar diàriament, no uns dies sí i altres no de manera alterna. Degut a 4 conatos d'incendis que van haver fa 2 anys, este any passat, a l'estiu, se va conveniar en el voluntari mediambiental que se farien vigilàncies durant l'època estival. Això ha tingut el seu fruit i este any no hi ha hagut cap conato d'incendi. Seguint en polítiques mediambientals, també s'han fet 2 actuacions més. S'ha augmentat tots els punts de reciclatge i de recollida de fem i s'ha fet moltes campanyes de conscienciació ciutadana. Este govern també pensa sempre en el patrimoni i cal destacar 2 peces importants que són 2 dics, que és el Castell de Corbera i l'ermita de Sant Miquel. Respecte al Castell de Corbera, en la legislatura passada ja se va actuar en la Diputació, que és la propietària, per a que netejara tot l'arbolat i no produirà danys als murs. En aquesta legislatura s'ha aconseguit que la pròpia Diputació faci més inversions. Per un costat s'ha canalitzat el que són les escorrenties d'aigua per no perjudicar el tancament. Per altre costat s'ha fet 5 cates arqueològiques que han ficat en relleu que el que era l'antiga presó realment és una terma musulmana i s'ha consolidat l'element perquè no caiga. Ara estem a l'espera que la pròpia Conselleria de Patrimoni autoritzi una segona excavació arqueològica i poder actuar sobre el mur que dona a ponent, que és el que dona al carrer Xàtiva. Respecte al que és l'ermita de Sant Miquel, és una ermita de reconquesta del 1238 que creiem que cal ficar en valor i per tant el primer que han fet és intentar documentar que el patrimoni no és privatiu perquè passi a mans públiques i realment se pugui intervindre en ell. En aquesta fase estem. Ara, catastralment ja és públic i n'hi ha que fer-ho registralment. Respecte al que serien les inversions que necessita el municipi, ja eren conscients de tota l'experiència que teníem, que era una quantia molt important, vora 5 milions d'euros. I per tant, el que hem intentat fer ha sigut fusionar les demandes de la ciutadania mitjançant la transparència per a prioritzar les inversions. De tal manera que s'ha fet un pla de participació ciutadana per a remodelar la plaça Major i 2 auditories veïnals. Amb aquesta informació s'ha intentat estructurar les inversions per franges d'edat. La primera assegura la construcció d'un panttrack a 3 minuts i també un skatepark. L'skate es va adjudicar a una empresa que va quebrar, s'ha tingut que llevar l'adjudicació i adjudicar de nou. A data d'avui està de nou adjudicada. Això ha suposat un retras d'un any. Per l'altre costat, un pavelló obert per a fer esport per totes les edats. Ja se va fer una primera fase en un fons de cooperació municipal i ara, el dia 3-4 d'abril, se va adjudicar ja la segona fase, que són 2 sols. Corbera és un municipi que té un parc a una punta del seu casc urbà. La distància més llunya que n'hi ha de punt a punt del casc urbà és 1 quilòmetre, per tant enteníem que era molta distància i hi havia que fer un altre parc en l'altre extrem del poble. És el parc de la Vila d'Alzira. A data d'avui s'està redactant el projecte per a poder-lo executar.
En aquest sentit també s'ha coordinat les accions socials del municipi en el que és l'educació en l'escola, de tal manera que n'hi ha reunions permanents entre les tres parts, ajuntaments, serveis socials i escola, centre educatiu, per poder donar resposta a aquelles situacions problemàtiques de l'alumnat. Una de les inversions més potents ha sigut en educació. Ens hem adherit al planificant. Prèviament ja vam lluitar en la conselleria per a poder canviar les uralites que n'hi havia en l'escola i reformar el que eren els banys exteriors. I ara ja estem adherits al planificant, que és una inversió de 4.200.000 euros. Respecte a la gent gran, vam veure que l'edifici que més utilitzaven és el cinema teatre Ricardo Cebolla i per això la inversió s'ha centrat principalment ahí. S'ha modificat la caixa d'escena, s'ha modificat la il·luminació, s'ha modificat l'acústica i s'ha fet accessibilitat a l'edifici. Altra part també eren les piscines municipals, que no eren accessibles i per tant s'ha reduït alçada, no tinga tanta profunditat, també produeix un estalvi d'aigua i de cloro. També s'ha fet escales perquè fos accessible i s'ha creat una zona de gespa per a que el paviment no pareguera tan sec. Per últim, també, dedicada a la gent gran, s'han fet tallers exclusius per a ells per a potenciar el seu estat físic i mental. Perquè parlarem dels problemes grossos que tenia el municipi en l'altra legislatura, alguns d'ells ja s'han solventat, altres estan en vies de solventar-se i no han pogut actuar, i n'hi ha dos en els que sí que en aquesta legislatura hem pogut actuar. Són el centre de salut i la zona 4. Respecte al centre de salut, se va aconseguir un conveni firmar en la UTE, de tal manera que se comprometia l'entitat a fer una inversió en el municipi i crear un nou centre auxiliar de salut. Quan se passa a la reversió, en la que la conselleria se fa càrrec de l'Hospital de la Ribera, la conselleria lluitem per a que la conselleria adquirís aquest compromís i se formalitza. L'agost passat, la conselleria va enviar un document firmat i per escrit en el que deia que sí que anava a fer ella la inversió en el nostre municipi. L'Ajuntament el que ha fet ha sigut adquirir una parcel·la i cedir-la. En el ple del mes de març va cedir la parcel·la. L'altre que estàvem parlant, que era la zona 4, era un tema molt complex urbanísticament parlant i per tant també vam fer un pla de participació dels propis afectats. D'ahir se va veure que sí que n'hi havia voluntat de que se fera el PAI, però no n'hi havia capacitat econòmica. L'Ajuntament el que ha optat ha sigut subdividir-ho en 3 subàrees. A data d'avui ja anem a licitar els projectes de fer la primera subàrea. Un dels estàndards d'aquest govern ha sigut la cultura. S'ha invertit molt en cultura. En la legislatura passada ja era així i ara aquest any també s'ha consolidat. Aquest any s'ha augmentat perquè Corbera ha fet un conveni, ha signat un conveni amb l'Institut Valencià de Cultura. I per tant jo crec que tenim una agenda cultural envejable en la comarca. Jo crec que ha suposat un canvi de fer política en el que s'ha vist clarament un esforç i una voluntat de millorar la vida dels veïns i veïnes del nostre municipi.